Jo em dic Baljit Singh, tinc 35 anys, soc origen de la Índia, actualment estic visquent en Santa Coloma de Farners. Limita al nord amb les comarques de la Garrotxa, el Gironès i el Baix Empordà, al sud-est amb el mar Mediterrani, al sud amb el Maresme i el Vallès Oriental i a l'oest amb Osona. Un fet curiós és que la capital de la comarca és Santa Coloma de Farners, però el municipi més poblat és Blanes. M'havia corregut quasi tota l'Espanya i no me trobava tan feliç per les feines i tot. Llavors un company m'ha decidit que vinguessis aquí a la comarca de la Selva, a Vilobí d'Onyar, m'ha trobat una feina, i llavors la gent d'allà estaven contents amb la meva feina. Llavors, mica en mica, ja havia agafat d'aquí, ja havia sigut la feina i tot, m'havia agradat aquí per viure. Primer vaig venir a la Holanda i llavors vaig arribar fins aquí. Ara estem aquí a l'església de Sant Esteve de Riots de la Selva. El que van traslladar aquí després d'unes aiguades abans de 1500. Llavors van construir, aquí el 1565 van construir, i llavors ara, a 1990, van restaurar aquí, amb aquesta església de Sant Esteve de Bas. Quan va arribar al principi, en un any ja havia voltat quasi tota l'Espanya, Barcelona, València, Saragossa, Teruel, per les diversos pobles. Al final m'havia arribat al Girona, al poble que es diu Vilobí d'Onyar. Ja es treballava en un viver que es diu Vivers de Centrabel. Ja es havien meu encarregats, que pare i fill, que són fills d'aquí. És la família Berenguer, que sempre ens parlàvem en català, i jo havia intentat que si ells parlen en català i jo també tindré d'intentar parlar en català amb ells, dintre de 6 mesos ells m'han fet un bon professors, que me corrigien si dic alguna cosa en castellà, en català, com ho podem dir, i hi ha molts amics meus que també me corrigen. Ara mateix tinc una amiga aquí que sempre si dic alguna cosa mal en català i sempre me corregeixes i me diu com es tinc de dir aquesta paraula. Jo havia treballat, quan 2 anys que havia treballat amb uns metges que es feien operacions i tot, que havia de tot, com un hospital petit, però havia de tot. Feia l'ajudant del metge. Ara treballo amb una benzinera, soc un expenedor d'una benzinera de Tamuel, que és el situat a Riots de la Selva. Que estic content amb la meva feina, els meus clients també estan contents, jo estic feliç. Som d'origen de la Índia, però nosaltres també tenim un parc, per exemple aquí tenim en Catalunya, i a l'Índia també un parc que es diu Punjab, que és com més o menys com Catalunya. També ens volem independència, que ens parlem una llengua diferent i escrivim una llengua diferent que de tota la Índia. I la meva família també segueix, per exemple, soc sikh, autèntic sikh, la meva família tot és el sikh. Tinc 2 nenes, tots 2 van néixer aquí. I ens anem a l'Índia, l'agradaria per anar cada any, però el tema de la feina, que és tots els temes de les crisis ara, que no es permet per fer viatge cada any. Conec en Baljit des de fa 4 o 5 anys, des que està per aquí a la gasolinera, i és un noi supertrempat, sempre que vens aquí t'atenen amb les millors maneres, i és un encant, és el millor que tenim a Riudellots. S'ha de dir que és el millor gasolinero del món. Tots els de Riudellots estem contentíssims amb en Baljit i ens l'estimem molt i forma una gran part de la nostra comunitat.
El que estem aquí a aquesta poble, Santa Coloma de Farners, que té un temple que es diu Tantan Shri Guru Granth Sahib Ji. Estem aquí ara, que es donen moltes gràcies que he vingut a gravar de la nostra comunitat, que estem fent avui el dia diumenge, que fem amb la missa i estem moment, aquesta és la Gurdwara de Santa Coloma de Farners. Quasi més o menys entre 300 i 400 persones el diumenge junten aquí. El primer fem la missa i llavors el preparem a dinar per tothom. Tothom que ha vingut aquí és els voluntaris i preparen menjar al voluntat. I no estem de pagar res i tothom mengen totalment gratuït. Aquí tenen preparat el menjar per a dinar, que la gent que venen aquí a la Gurdwara per fer la missa. I després de missa tothom se dinen aquí. Sentat a la terra i tothom són iguals, se mengen. Aquí tenen preparat els plats que podem servir ara. Això és el que havia preparat. El gent que va venir aquest matí, els voluntaris, i van preparar el coliflor amb les formatge, amb les cebes, tomàquets, cigrons i més coses. Això és el primer plat com si fos el menjar de la gent. Lenties havíem preparat amb les cebes i havíem posat una mica d'all, tomàquets i salsa picant i tot havia posat aquí, és com si fos segon plat. Això són que havíem fet les tortilles per menjar. Nosaltres som panjabis, mengem majoria són tortilles amb coliflor i amb lenties, que fem una cujareta, com si fos una cujareta per menjar amb aquestes coses. Amb iogurt havíem posat una mica el picant, una mica les cebes i una mica més de sal. Llavors, després de tot, això és el arròs amb llet. L'arròs amb llet havia preparat amb una mica de les ametlles i ara ensenyarem com es senta en un lloc, tot amb nivell, tots són iguals, ni un a dalt ni a baix, però tothom que venen aquí són nivellat amb mateix amb tots. Perquè tot estem dinant ara, que després de missa, si podem veure ara que tots són homes, però sentat a la terra. No és importància que no hi són les dones, perquè l'única cosa que tenim l'espai és poc, així primer mengen tots els homes i llavors vindran les dones. No és una cosa que podem dir que no, les homes mengen a part i les dones no. Podem menjar tothom aquí, sentat igual de tots. No és que un que ha vingut aquí que seure en cadira, no. Tothom quan se mengen aquí, senten a terra i mengen. Ara estem a Santa Coloma de Farners,
on visc jo, Santa Coloma és el capital de la Selva. Estic molt millor que aquí, perquè aquí ja tenim totes les facilitats, de les 24 hores serveis mèdics, seguretat social i extra. Estic feliç amb gent d'aquí. Bueno, al principi va costar una mica, però llavors, mica havien parlant amb gent, sortint amb carrers. Més abans treballava aquí al poble, a la benzinera, llavors coneixem amb gent i havia trobat amb molt amistat, amb tothom. Ens trobo gent com hi ha a l'Índia, que estan bastant oberts, ens parlem tranquil·lament de totes les coses. Jo sempre havia trobat els meus amics, que són d'aquí de Catalunya, quan sempre havia necessitat amb alguna cosa, puc parlar tranquil·lament com la Índia, ben bé com la Índia, jo estic ja a la casa meu. Quan vaig arribar aquí, al principi no coneixíem ningú. Llavors, mica ja coneixent la gent i van fer l'amistat, llavors cada dia coneixem més, així ja coneixem gent d'aquí, de Vilobí, i llavors ja tinc ara uns quants amics que m'havia fet treballant. Quan hi ha la celebració de Nadal, de Cagatío, ens participem amb tots. Anem allà on es fan la festa, el de Reis i tots, perquè les meves nenes van néixer aquí i ens comuniquem totes les festes d'aquí també. Quan estic lliure, sobretot, primer de tot volia passar un temps amb la meva família, amb les nenes, passar per carrers i anar a Parc Sant Salvador a jugar un rato. Si quan no hi són elles o no es vol anar, que fa massa sol a fora, llavors cada cap de setmana, el dissabte, vaig a jugar al cricket. És un joc d'inglesos, un joc, però nosaltres som de la Índia que van adaptar aquest joc, perquè a la Índia des de 1857 havien començat a jugar. I ara som els campions del món, del cricket de la Índia, i el trofeu dels campions també tenim nosaltres, la gent de la Índia. Ara estem aquí en Parc de Sant Salvador, que és un lloc de la comarca de la Selva, el que m'agrada molt per venir aquí a passar els ratos, perquè jugar amb les nenes i passar un bastant bon rato aquí, perquè ja estàs bastant tranquil·litat. Amb l'estiu, sobretot aquí a la vora de la riera, estem molt frescs i és un lloc d'aquí de comarca de la Selva, jo puc dir que és el més bo per mi. Balgit va ser alumne meu d'uns cursos que fèiem per aprendre a conduir. Va entrar a l'associació, la Samba Cubali, i va acabar sent ell també professor. L'hem enredat per gravar uns vídeos de cuina i explicar cuina tradicional, plats de cuina tradicional, i estan penjats a la nostra web. Ara estem aquí a dalt, que havíem pujat al castell de Farners. Si ens podem veure aquí, a la meva dreta, a dalt, que és el castell de la Farners, que és un lloc bastant preferit meu. I ben bé a la mà a l'esquerra és l'ermita de Farners,
perquè quasi aquí la gent pugen sempre per la Farnesa, pugen aquí per fer aplec i tot. El futur, en principi, és per fer alguna feina, algun negoci per mi propi, però de moment, perquè estic pagant unes hipoteques de la meva casa i tot, i intento evitar els problemes. I en futur sempre havia pensat per fer alguna feina o algun negoci per mi propi. El penso per les nens, quan siguin gran, estan situats en seus llocs, per una bona feina i tot, llavors jo i la dona, ja si pot ser, intentarem ja tornar a viure a l'Índia.